La pantalla s'omple de frases. Això és Els contes Al damunt apareix el títol. d'en Ritchie. Genial. Fos a negre. Fons blanc, text negre. Canapés, primera part. A l'habitació. Atenció, aquest conte no és apte per a menors de 16 anys, així que... Adeu. Bona tarda, trucava per saber si aquí veneu canapés. Sí que en venem. Estarà tot inclòs, tal com diu a la pàgina web. Oh, i tant. Aleshores m'agradaria encarregar-ne 50. 50? És impossible. Ah, clar, ja ho entenc. En són massa pocs. Aleshores, en vull 150. Els convidats ho agrairan. La presentació del meu llibre eròtic serà fantàstica. Ja ho pot ben dir, amb tants llits. Deies alguna cosa? No, res. Adeu. M'ha penjat? En els contes d'en Ritchie ens agrada donar suport a la gent que fa contingut. Així que aquesta setmana donem suport a el Jaume Fibla. A la descripció d'aquest vídeo trobareu el seu canal. Ja ho sabeu, si no seguiu aquesta persona que us hem mencionat, aneu-lo a seguir perquè val molt la pena. Moltes gràcies i fins al pròxim diumenge.